I bé, ja em direu què feu aquí. Bé, no cal que m'ho digueu, perquè ja m'ho puc ben imaginar. A la vora del port, a punt d'embarcar-vos, d'agafar un vaixell que us porti vés a saber a on. Els braços de Poseidó acabareu. Ja us ho puc ben dir jo. No sé per... No ho entenc. Us embarqueu, pugeu a dalt d'un vaixell, us penseu que arribareu a bon port i no us podeu pas imaginar la quantitat de perills i desgràcies a les que esteu sotmesos. Feu, embarqueu les vostres miserables vides, porteu-la allà on els negocis us vulguin portar i acabeu miserables, al carrer potser, o morts, sense poder entrar als inferns, de cap de les maneres. Sí que ho sé que és el que feu. Us penseu que embarcant els vostres negocis fructificaran, que anireu més enllà del nostre mar i d'aquesta manera les vostres famílies, la vostra nissaga serà rica. Rica. Acabareu al fons del mar, ja us ho dic jo. Oblideu-vos dels vaixells, que enfrontar-se a la mar és pitjor que la pitjor de les malalties. O potser és que vosaltres, com l'Alció, com el Martí pescador, podeu volar entre les onades i fer els vostres nius vora l'aigua esperant que la bonança de l'hivern us sigui propícia. No ho sou pas, Alcíone. No ho sou pas, Cèix. Deixeu-me que us expliqui aquesta història. Hi havia una vegada a la Tessàlia, en un regne, un home anomenat Cèix, que estava desposat amb Alcíone. S'estimaven com s'estimen les parelles acabades de casar. S'eren fidels i no podien separar-se l'un de l'altre. Si en Cèix anava cap aquí, Alcíone el seguia. Si Alcíone anava cap allà, en Cèix la seguia. Era el model, la imatge de totes les parelles, la de Cèix i la d'Alcíone. Però què voleu que us digui? Les coses s'acaben. Els homes som com som i les dones sou com sou. Ja ho sabeu. Un dia, Cèix va dir-li a la seva estimada que havia de marxar, que se n'havia d'anar a consultar l'oracle. L'oracle! Ves, quina excusa. Els homes necessitem marxar del costat de la dona. Els homes necessitem viatjar, veure món. Així és que Alcíone li va replicar que si volia escoltar l'oracle no podia fer altra cosa que anar-se'n a Delfos. Cèix li diu que no, que a Delfos hi havia un rei que no permetia l'entrada d'estrangers, que havia d'anar-se'n a Claros, a l'altre costat del mar, a Mícia, més enllà de les mars més llunyanes que us pugueu imaginar. Així és que Alcíone li va dir que no ho fes, que no s'embarqués, que no pugés en aquell vaixell, que n'estava tipa d'anar a la platja i recollir trossos de fusta que havien arribat de naufragis desconeguts, que n'estava cansada de veure cementiris plens de tombes amb els noms inscrits però buides per dintre de mariners que s'havien perdut en el fragor del mar. Però, ai las, els homes som com som, les dones sou com sou. I en Cèix li va dir que havia de marxar. S'acomiaden, com s'acomiaden els estimats, però amb aquell puntet d'amargor. Alcíone li fa un petó i li diu, pensa tu abans de marxar. Però en Cèix veu com els seus homes, embravits per la joventut, ja han agafat els rems, ja han agafat el sac, s'han enfilat a la nau i estan disposats a emprendre la cingladura. Fixeu-vos, com dalt d'un rocall hi havia Alcíone, acomiadant el seu estimat. Les altres dones també saludaven a la seva família. La nau de mica en mica s'allunya del port. Els mariners fan girar els rems pel damunt de les amures. A dalt de tot, de l'arbre mestre, hi penjava la verga i d'allà es desplegava la vela disposada a rebre tots els vents. L'airet feia moure les cordes
Quina delícia, oi que sí? Que fàcil, que bonic, Això d'anar pel mar, tranquil·lament, els mariners parlaven, s'explicaven les seves històries, recordaven la fortuna que tindrien, arribarien aviat a casa i després de les abraçades aquell viatge a l'oracle s'acabaria. Sí. Això és el que us penseu vosaltres. Perquè tot just aquell vaixell havia arribat a la meitat del recorregut. Quan la distància entre una costa i l'altra, la d'inici i la del final, eren si fa o no fa la mateixa. Als voltants aproximadament de la mitjanit, el mar va canviar. Les onades començaven a aixecar-se. L'escuma tot ho envoltava. De seguida el capità Saix va ordenar que arriessin les veles i que les lliguessin fortament a les seves antenes. Ho va ordenar, sí, però la tempesta ho va començar a impedir. Tot era cridòria, però el fragor, el soroll del vent impedia que ningú pogués entendre les ordres. Espontàniament van haver uns quants mariners que van treure els rems de les seves amures. Altres ajustaven tota la nau amb sogues. Un altre que aguantava el màstil. Aquell que retirava les veles perquè el vent no les esqueixés. I fins i tot els més valents agafaven l'aigua i la tornaven a dintre del mar. Ja podíem fer, perquè allò era un desori, allò era un desordre. Saix mirava i se n'adonava que el seu vaixell se n'anava a la deriva, que no sabia què ordenar, que no sabia què fer, que aquella tempesta tenia molt més mestratge que ell mateix. I els torbs esprius reneixien una i altra vegada. El vent presentava batalla, tot era cridòria. Els uns anaven cap aquí, els altres anaven cap allà. Tot d'un es va aixecar el nivell del mar, que semblava que aquella nau arribava fins als cels i esquitxava els núvols. I de seguida cau i se'n va cap al fons, prenent el color daurat de la terra de baix de tot de les aigües. Adés, el mar era negre, com si fos la llacuna Estígia, i d'altres vegades blanc, envoltat com estava d'escuma. Se sentia un gran soroll. Repicaven les onades. Les cordes començaven a tremolar. Una onada va picar contra el costat del vaixell amb una força tan gran i amb un soroll tan extraordinari que semblava el mateix soroll que s'ofereixen les ciutats que estan envoltades per muralles després d'haver rebut el cop dels ariets ferrats i de les catapultes que tot ho trenquen amb un contravestrall que fa caure. I després, com si fos un lleó salvatge a punt de prendre embretzida per la cursa que el portarà a llançar-se al damunt de les piques, les llances i les espases que l'esperen. Així d'aquesta manera s'aixecava una onada i anava a parar contra el vaixell que el feia sotzobrar d'aquí cap allà. Ara ja no us agrada tant, que sí? Ara ja no és aquell viatge plaent. Tot plegat, els núvols enfosquir, es fonien, l'aigua queia al damunt a bots i a barrals. Semblava que el cel havia davallat a l'aigua i que aquella aigua per tots els costats s'afonia amb totes aquelles pluges i pujava fins dalt de tot el cel. Els claus es desprenien, les cera es desfeia, s'obrien forats per on entraven les mortíferes onades. I sapigueu que era nit i que la nit, per cega, i també a causa d'aquella tempesta, era molt i molt més fosca. I els homes tremolaven de por. I com aquell soldat, que és el millor entre tots, i que està avesat a entrar una i altra vegada dintre de les muralles, perquè ell vol el que ha d'aconseguir i ho aconseguirà per amor a la fama, com aquell soldat que pujarà a dalt de tot de les muralles i dirà: jo he vençut. D'aquesta manera, 9 vegades, una i altra vegada, les onades escombraven tot el vaixell. I amb un fragor increïble, la que feia 10, es va llançar contra la nau de Saix, obrint un gran forot. L'aigua omplia el buc buit i l'aigua de fora encara volia entrar a dintre.
Un gran desordre, la moral pel terra, els homes agafats com podien. Semblava aquella ciutat que ha estat vençuda, que per fora miren de llançar la porta del terra i per dintre ja estan fent maleses. Fallava l'ingeni, els homes ploraven, gemien, un s'abraçava l'altre, aquell que recordava del seu germà, l'altre dels seus parents. N'havia un que aixecava els braços fins dalt de tot un cel que no podia veure, contemplant i intentant pregar un numen que no el podia escoltar de cap de les maneres. I això que us diré ara, quedeu-vos-ho bé a les orelles, perquè el que més es deia era afortunats aquells que seran enterrats. Quedeu-vos amb això. Afortunats aquells que seran enterrats. I aleshores, mentrestant, Ceix volia parlar, però només li sortien dels seus llavis el nom de la seva estimada, Alcíone. I només deia Alcíone. I volia girar-se i veure la seva casa, la seva terra, però endebades perquè aquell vaixell anava perdut pel mar i ja no sabia on parava. I tot d'una es va fer la llum, però no pas aquella llum que il·lumina i que porta els llocs, sinó llum descardant-se del cel dels llampecs que queien a l'aigua i cremaven les onades. I després, amb la mateixa força que un gegant agafaria de soc arreu les muntanyes de l'Atos i del Pindos, la va aixecar una onada tan grossa que va caure al damunt del Navili, amb tanta força que el va girar i el va fer caure fins dintre, provocant un gran remolí que s'emportava tots els mariners i els en quedava a la deriva agafats amb taulons. I el mateix Ceix, el capità, aquell rei de Tessàlia, el veieu al mig del mar, agafat amb un tauló, amb la mateixa mà amb la que aguantava el ceptre quan era a casa seva. I mirava de cridar el seu pare, Eòsfor, i el seu sogre, Èol, però eren endebades, perquè dels seus llavis només sortia la paraula Alcíone. I li sabia greu no estar amb ella, però al mateix temps s'alegrava de que no fos ella allà. I a la fi es va aixecar un arc ombrívol que tot ho cobria, que tot ho agafava, i caient al damunt d'en Ceix, el va precipitar al fons del mar. Ara què? Us voleu embarcar encara? Encara voleu pujar al vaixell? Encara voleu anar als vostres destins? No ho veieu? No ho veieu que esteu sotmesos a l'atzar dels déus? No ho veieu que de qualsevol bufada el vostre vaixell pot anar-se en el fons del mar i acabar de la mateixa manera que va acabar Ceix? Em direu ara, Lucili, atura't, no corris tant, que ara som a època que es pot navegar, que els mars estan oberts i encara falta temps perquè es clausurin, perquè es tanquin. Sí? Potser sí, però escolteu, i els pirates? Feu esment dels pirates? Us n'adoneu que en qualsevol moment podeu caure en mans dels pirates? I em direu, ja fa temps que en Pompeu va acabar amb els pirates del nostre mar. Sí, però encara en queden. I des de l'extrem oriental de la Cilícia fins a arribar a les columnes d'Hèrcules, encara hi ha talaies, encara hi ha torres de guaita, encara hi ha assentaments d'hòmens que per 4 monedes us podrien vendre la vostra pell. O és que potser vosaltres sou com aquell Juli Cèsar, que va ser objecte de la rapinya dels pirates. O potser vosaltres teniu 20 talents a la bossa. Potser vosaltres, en el moment en què els pirates us agafin i us ho prenguin tot, us n'enriureu de les seves facècies i els hi direu que 20 talents són ben poca cosa, que en demanin 50 com a mínim. O potser vosaltres, com Juli Cèsar, els fareu escoltar de nit la vostra poesia, els vostres cants, us n'enriureu de les seves facècies i els hi direu afectuosament, amb un somriure, després de fer un glop de vi que... Quan surti d'aquí, pirates, vindré amb els meus homes i us crucificaré a tots. I ells se n'enreien. Potser tindríeu el bravor de fer-los això als pirates, ho dubto. Perquè Juli Cèsar va complir la seva paraula. Feia riure els pirates. Els escoltava. Els hi deia coses. Els hi feia promeses. I al cap i a la fi, aquells homes van acabar a la creu. I vosaltres?
Faríeu el mateix? I ara... Mireu, esteu sotmesos a dues coses, el naufragi amb la mort o la rapinya dels pirates. Hi havia una vegada un home anomenat Arió. Arió vivia a Corint i estava sota les ordres d'un tirà que l'apreciava. Arió era un home que sabia tocar molt bé l'arpa. El seu cant era excels. Potser no tant com aquell Orfeu que dormia a les bèsties, però Déu-n'hi-do. El cas és que Arió va demanar una vegada al seu propietari, el tirà de Corint, si podia anar-se'n lluny de la seva ciutat per poder excel·lir en altres llocs amb el seu cant, amb el seu toc. Volia anar-se'n a la península d'Itàlia i a Sicília a uns concursos que s'havien establert i on probablement guanyaria força diners. El tirà li va donar el permís. Arió va agafar els seus instruments, uns quants companys, els seus vestits, se'n va anar a la península d'Itàlia, va participar en molts concursos, els va guanyar, després va passar a Sicília exactament el mateix. Arió era un home ric i era un home honorat. Era un home reconegut i Arió, ja cansat de tanta música i de tant recórrer el país, va decidir que tornaria una altra vegada a Corint. El cas és que va agafar un vaixell. Ja anem malament. Podia haver anat a peu. No, però ell va agafar un vaixell. Hi havia un vaixell i va oferir una moneda d'or perquè el portessin a casa seva. Una moneda d'or era un preu excessiu, jo diria. El cas és que, mentre estaven navegant, els mariners, que no eren altra cosa que pirates, van començar a tramar el que farien per quedar-se amb la bossa d'Arió. Van decidir que el matarien. O una cosa pitjor, que llançarien a l'aigua. És que aquí voldria que entenguéssiu una cosa. Oi que jo abans us he dit afortunats aquells que seran enterrats? Per què us ho he dit? Doncs perquè no hi ha desgràcia més gran que morir a l'aigua víctima de l'ofec. Perquè resulta que l'ànima no pot sortir fora perquè l'aigua ho impedeix. I comences a formar part de les larves marines que atormenten a tots els mortals, ja que no poden descansar. Mils d'eternitats són les que tindran aquestes larves pel fet aquest que tenen l'aigua a la boca, que ningú els ha sepultat. Aquella nit, els pirates van parlar amb Arió i li van dir que es volien quedar els seus diners i que, a més, el matarien. No! Quedeu-vos amb els meus diners. Quedeu-vos amb els meus vestits, quedeu-vos amb els meus trofeus, però no, salveu-me la vida, no us he fet res. No. L'havien de matar, perquè així no fes testimoni. Ho havien decidit. Tenia dues opcions, Arió. Una, matar-se, l'altra que el matessin i l'altra llançar-se a l'aigua. No sé pas què faríeu vosaltres. El cas que Arió va demanar a aquells pirates que li permetessin anar-se'n a pregar als déus, vestir-se amb els seus millors vestits i tocar-los la lira. Els pirates van dir aigua en un llum, oli en un llum, fantàstic, aquest home que el matarem ens li emportarem tot a l'hort i a més, ara escoltarem com canta. Sí. Arió, mentre estava resant, va veure com se li apareixia Apolo i li va dir que toqués i que després es llancés a l'aigua. Llançar-se a l'aigua volia dir morir ofegat i no poder entrar a l'Hades, vagar com les larves marines. Però Arió havia decidit que faria tal com li havia dit el déu. I així va ser. Es va plantar al davant de tots aquells mariners que esperaven el moment per assassinar-lo, va tocar unes cançons i aquells homes embadalits van veure com Arió saltava a l'aigua i tot just en aquell mateix moment un parell de dofins el recollien i aquells dofins se l'emportaven fins a Corint. En arribar a Corint, va explicar tot el que li havia succeït al tirà. I aquell home va esperar que arribessin els mariners. Els hi va preguntar per Arió. I ells li van dir, Arió, s'ha quedat per alguna illa cantant o potser s'ha engrescat amb alguna noia. I tot plegat, tot corrent una cortina, Arió va sortir del darrere i es va descobrir aquella facècia. Aquells homes van ser tots morts i Arió va continuar sent el preferit d'aquell home. Escolteu, teniu poques opcions. Morir ofegats
que el vostre vaixell s'esclati. Teniu l'opció de que els pirates us emportin, o també teniu l'opció de que us passi com em va passar a mi. Jo sóc Lucili, de Tàrraco, com la majoria de vosaltres, i que imagino que teniu ganes de córrer món com jo les tenia. Vaig ser legionari de poca fortuna i al final vaig acabar com a mariner sense cap mena de sou, sense cap mena de qualitat, amb un vaixell a Dramiteu, allà a Mísia, a prop de la Troa, a Troia. Jo estava navegant. Ens dirigíem cap a Mira i d'allà teníem la intenció d'anar-nos-en fins a Jerusalem. Però vet aquí que el vaixell anava buit de càrrega i portava bastanta gent, i entre ells una parella, un home i una dona. Hi havia alguns legionaris, soldats així de fortuna, mercaders com vosaltres que es pensaven que podrien fer negocis a l'Orient. I mentre navegàvem vaig veure que la dona d'aquella parella es m'estava mirant i jo me la mirava i es feia fosc i ella es va apropar a mi i jo vaig deixar que s'apropés i ella em va dir: el meu marit és un lleó sense urpes i jo una flor seca. No en tenia res. Ho enteneu vosaltres? El meu marit és un lleó sense urpes i jo tinc la flor seca. Aleshores se'm va fer la llum, que una mica tanoca sí que sóc. Me'n vaig dir: Lucili, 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 que aquesta mossa se t'està insinuant. I quant temps fa que no tens tracte carnal? I quan fa que no se t'aixeca allò? I la noia que em mirava i la brisa que no parava d'adornar el vaixell, una calma, una tranquil·litat. El seu marit estava parlant en un altre lloc. Ella se'm va apropar més i em va dir: no em desitges? I dic: oi, collons, si no et desitjo. Si no et desitjo, més d'un any fa que no he tastat dona. I ara tu em vens aquí a dir-me que tens la flor seca i que el teu marit és un lleó sense urpes. I dalt lluïa la lluna i vaig veure com es desfeia la túnica. I se li distingien unes cines petites, delicades. I el meu jo començava a créixer. I ella que m'acaronava. I la mar que anava d'aquí cap allà. I quan ja estava embravit per entrar a matar, em va dir: val una moneda d'or. Una puta. M'havia trobat amb una puta i tot just en aquell moment jo li vaig dir: però què dius? Jo no tinc de diners. No tens diners? Aleshores va cridar el seu marit, el seu suposat marit. I el marit, en veure brandat, va dir: aquest home està cometent sexe. Sexe. Sabeu, en un vaixell hi ha diverses coses prohibides: tallar-se les ungles dels peus, tallar-se les ungles de les mans, tallar-se el cabell i tenir sexe. Jo era a punt de tenir sexe amb aquella dona. Hi va haver un gran embolum, se'm tiraven al damunt els mariners, deien: impur, impur. En aquell moment la mar va començar a moure's una miqueta, va caure una miqueta de margaderia dintre de l'aigua. El capità que deia: aquest home és un impiu, l'hem de sacrificar als déus, em volien llançar a l'aigua. O bé penjar-me des del pal, i jo pensava que no, que jo no he fet res, que no, que has tingut tractes sexuals. Tot just en aquell moment, quan ja em anaven a matar, es va sentir: terra! I vam arribar a terra, i tot just abans d'arribar a terra, un home, també de Tàrraco, va dir: jo pagaré el rescat d'aquest mariner. 10 monedes d'or, perquè no el mateu. Això sí, serà el meu esclau. I a partir d'aquell dia vaig formar part de l'esclavitud d'aquell home de Tàrraco. Vam arribar a Mira. I a Mira havíem d'agafar un vaixell que venia d'Egipte i que ens portaria a Roma, un vaixell carregat de blat. Hi havia molta gent que havia de pujar. Però jo em vaig fixar que entre els que pujaven, més de 250 persones, hi havia un oficial de la legió que portava uns quants presoners, i d'entre ells un que sobresortia, un home alt, fort, que semblava que havia estat a càrrec d'altres homes, un home que el tractaven amb respecte, amb consideració. Li deien Saula Paulus. Aquell home el tractaven amb força consideració, realment. No sé pas què és el que havia fet, però semblava que el portaven a la cort de Neró, a Roma, per ser jutjat per algú. No em feu dir quina malifeta podia haver fet aquell home. Però després d'haver-lo conegut, la veritat és que dubto que hagués fet cap cosa dolenta. El cas és que vam sortir de Mira en direcció a Roma, però
El vent no ens era propici. No podíem entrar a la illa de Creta pel nord, així és que la vam haver de rodejar per sotavent, per al sud, tot passant per al Cap de Fortuna. El vent bufava d'una manera que feia tremolar la gent. No calia que tremolessin, que encara havia d'arribar el pitjor. Sabeu, quan la gent del vaixell, i a vosaltres us passarà, temen que els hi arribi la mort per ofegament o per naufragi, agafen totes les seves pertinyances, les coses d'or, se les pengen al coll i d'aquesta manera esperen que després de la seva mort algú els trobi en una platja i els ofereixi un enterrament digne i que es quedin les seves fortunes. Però si més no un enterrament digne, no passava res. Vam arribar a un port, els bons ports, se'n deia. Però semblava que aquell lloc no avallia el capità, que volia anar a un altre lloc, més enllà de la illa de Creta, a un lloc anomenat Fenís. Aleshores, en aquell moment, es va aixecar en Saula Paulus, i va dir, no ho feu pas, això. Sabeu que ha passat el temps de l'expiació, el Yom Kippur. Sabeu que ara mateix el mar ja no està per navegar. Quedem-nos aquí! I li haurien d'haver fet cas, però no li van fer cas. Van agafar el vaixell i van continuar navegant. Però tot just en aquell moment es van aixecar les gregalades. A l'Euroclidó, un vent huracanat que travessava des del nord i l'est totes les muntanyes de Creta i que van anar a petar contra la nostra nau. La nau s'otsobrava de veritat. La gent aleshores sí que podia tremolar i amb tota raó. De seguida van agafar el bot de salvavides i el van pujar a dalt del vaixell. Van llançar les veles, van llançar l'àncora flotant a l'aigua, la gent començava a esgarrifar-se i tot de seguida, després de 3 dies, havien de llançar tota la càrrega a l'aigua perquè el vent se'ls emportava d'una manera que no hi havia forma d'aturar-ho. Anàvem tots a la deriva. 14 dies vàrem estar a la foscor. 14 dies agafats pels destins de Poseidó. Semblava que havíem d'arribar a la Sirte, on podíem embarrancar, però no va ser així. I el dia que feia 14, els mariners van llançar la sonda i marcava 15 braces. I van dir que érem a prop de terra. I aleshores van llançar les àncores de proa. Van veure que a prop hi havia terra. Després, algú va agafar els bots i volien llançar-los a l'aigua, però era per escapar. I el mateix Paula va dir que no ho permeteu, que si no morirem tots. I d'aquesta manera van tallar les cordes del vaixell i va marxar. La nostra gran barca va embarrancar. I tot arribant amb unes terres, veiem com per darrere el mar assotava la popa. Volien matar tots els presoners perquè no escapessin, però el mateix oficial de les legions va dir que no, que qui sapigués nedar que anés a terra i els altres ja els vindrien a rescatar. I aleshores vam arribar a Malta. 3 mesos ens hi vam estar. 3 mesos. I després jo vaig tornar a Roma amb el meu propietari, amb el meu senyor, amb la prometença que quan arribés a casa em tallaria tot el cabell i l'oferiria als déus. Els hi donaria les meves vestidures i els agrairia el fet d'haver sobreviscut en aquell naufragi. Poc abans d'arribar a Roma em vaig escabullir. Vaig nedar, deixant enrere el meu propietari. I què voleu que us digui? Podia haver fet com aquell Ulisses, que després d'entrar al regne dels morts li van dir que quan arribés a casa seva havia d'agafar un rem i allunyar-se de la terra fins que ningú conegués per què utilitzaven aquell estri, fins que algú li digués que allò era una pala per aventar el blat i que allà construís un santuari al mateix Déu dels mars, però no pas, no ho vaig fer. Me n'en vaig anar fins a Tàrraco, em vaig tallar el cabell, vaig oferir les meves vestidures, vaig anar a un santuari i allà les vaig deixar. I ai las, que surto del santuari i em trobo el meu patró, que també era de Tàrraco, i em diu, desgraciat, que tu només serveixes per parlar i que no t'escaparàs i que mai més et deslliuraràs de mi. I és per això, ai, senyors, que l'aventura us arribi si no aneu cap al mar, que vinc aquí al port i avui no porto la meva tauleta penjant per demanar caritat i per demanar que tothom s'apiadi de mi. Jo
Lucili, aquell que va naufragar, Lucili, el que us adverteix que si pugeu en aquest vaixell les teniu totes de perdre. Feu-me cas i acompanyeu-me a la taverna que farem un glop de vi. Pegueu vosaltres, oi? Ni per això serveixo.